Hola nens i nenes, em dic Joel i avui us presentaré Ets prou llest de Nimbú i l'autor és Montse Mimó. Jo vaig agafar aquest llibre perquè abans me'l vaig llegir i me semblava molt xulo i espero que us agradi a vosaltres també. El llibre va de que la Nimbú està en un ramat de nyus i està amb la seva mare i té bastants amics. La zebra és una mica antipàtica, però li va ajudar a la Nimbú perquè tenien un llarg viatge que era per trobar més herba perquè s'estaven quedant sense i tenien que creuar un riu i la Nimbú no podia perquè no sabia nedar. I no us ho explico al final perquè vull que us ho llegiu vosaltres. El que no em va agradar molt d'aquest llibre és que tenia molta lletra i pocs dibuixos. I fins un altre, amics.